Ja estem una altra vegada ací. I com vos vam dir fa poc, Anem a treballar la figura de Joanot Martorell. i de la seva obra Tirant-lo blanc. Aquesta vegada anem a utilitzar una presentació. És un presi que esperem vos agrada. Cal que pulseu a l'enllaç que apareix al vídeo. Ànims i a treballar.